box. Nice. Silences his plow. Nice. And it silences. Nice. Avui ens torna a visitar l'String, el cantautor d'una sola corda. Endavant, String! Avui us cantaré una cançó sobre un tema delicat. Algú de vosaltres se sent especialment ofès amb paraules com grassonet, merda i llardós? Quina llàstima, perquè era molt divertida. No tens cap altra cançó? Doncs sí, ahir em vaig compondre una de nova. Voleu que us la canti? No! Tracta sobre gent que té molts calés i pocs escrúpols. Oh, que bé! Precisament després pensàvem tractar el tema de la religió. Un aplaudiment ben fort per l'String! Es titula Respecteu els rics. Respecteu els rics, respecteu els rics. Especulen amb les cases i també amb el vostre pis. Al seu costat sembleu immigrants vinguts a l'est. No els desitgeu pas la mort, ells tenen molta més sort. Els rics tenen joies i cotxes de recanvi. Es toquen la cardolla i no paguen impostos a canvi. Desconeixen quan gasten, no sabem la xifra exacta, no sou de la seva casta, perquè aneu molt curts de pasta. Som-hi, nois, tots plegats! Respecteu els rics, respecteu els rics. Oh, caram, moltes gràcies. Nois, de qui és aquest majordom que ha enverinat l'String? Quantes vegades he de repetir que quan entreu a classe us heu de treure el barret? Gràcies. I ara? D'aquí no en surt ningú fins que no trobem el culpable!